fent la selectivitat a l'escola com a casa i molt tranquil·la perquè sabia que estava al col·le i ha sigut com un examen normal per mi. Fent el primer examen m'he sentit més tranquil·la del que pensava perquè m'ha resultat més fàcil i com he estudiat molt durant els 2 anys de batxillerat han sigut molt consistents i molt constants i crec que hem sortit molt preparats per fer-la. Em fa pena acabar el col·le, però crec que és el principi d'una nova etapa a la UB per fer farmàcia.